Posar en valor un espai tan singular i de gran riquesa mediambiental com l'Estany d'Espolla era l'objectiu de la visita guiada que s'hi va fer aquest diumenge al matí en motiu del Dia Mundial de les Zones Humides. Cada any, el primer cap de setmana de febrer, entitats naturalistes com l'Himnus i el Consorci de l'Estany commemoren aquesta diada que recorda la signatura del Conveni Ramsar de l'any 1971 per la protecció dels ecosistemes aquàtics a nivell mundial. El que se sol fer és donar a conèixer una de les diverses zones humides que hi ha a la comarca del Pla de l'Estany i aquest any es va optar per l'Estanyol d'Espolla. Un espai d'alt valor mediambiental tant per la flora i la fauna que hi habita com pel seu peculiar funcionament hidrològic que fa que s'ompli de tant en tant amb aigua provinent de l'Alta Garrotxa. L'estiu passat s'hi va inaugurar un nou itinerari cultural amb plafons informatius i diorames que representen les espècies que hi habiten. Tot plegat ha contribuït, segons el Consorci de l'Estany, a conscienciar els visitants i evitar conductes desafortunades que s'havien produït els darrers anys quan l'Estany s'omplia. Entenem que sí, perquè en les últimes inundacions doncs, ja no hi ha hagut entrades massives de gent a la vora de l'aigua, però això encara ho hem de treballar encara més. I el que sí que ha tingut molt bona acollida és la definició i la concreció d'aquest itinerari a peu, la millora d'aquesta infraestructura que hem creat, aquest equipament, i sobretot el tema de la senyalització, el conjunt, senyalització i camins, fa que això cada vegada doncs, sigui més acceptat i la gent ho respecti. Durant la visita d'aquest diumenge es va donar a conèixer el singular funcionament d'aquest estany intermitent, veure i saber què és un piezòmetre i per què serveix, quina gestió es fa de l'Estanyol i quins són els seus valors naturals en quant a fauna i a flora.